Per nosaltres significa moltíssim, sobretot aquest reconeixement i aquest agraïment a tota una vida lligada de la princesa i futura reina d'Espanya, però sobretot també a tota la vida de la Casa Real lligada a la nostra terra. Ells han estat els ambaixadors més importants que han tingut a l'illa de Mallorca i per aquest motiu aquesta legislatura des de la institució insular volem reconèixer tota aquesta feina que han fet.